puja el meu duet, anem volant fins a la lluna, puja el meu duet, tots ens viatjarem. Veurem tot l'univers, mil planetes per conèixer. I en pau i venim de dins el pot petit, i com sempre anem super ben acompanyats, molt ben acompanyats de banda. And I hope you better take the dream. Yes, go ahead, let me get there. Oh, girl, put your record on. Tell me your favorite song. Just go and put your head down. Com era Valldoreix fa 40 anys, més o menys, no hi havia masses coses. Jo recordo que hi havia el Valldor, però el Valldor ho era tot. El Valldor tenia un restaurant, tenia una piscina, tenia una discoteca, tenia un cinema, també tenia les màquines de Marcianitos i, per tant, ens passàvem a les escales del Valldor molt de temps. O teníem un Marroig, que li dèiem el Calminguet, anem al Calminguet, o teníem encara, alguns segueixen, el Bar Àngel, o el Bar Floretes, o teníem el restaurant Víctor. Per tant, no hi havia massa llocs en els quals fer una activitat social. Però sí que existia el Club Esportiu Valldoreix, i per què el Club Esportiu Valldoreix és un miracle? És un miracle perquè tindre un club d'aquest nivell amb una població d'envoltant 9.000 habitants i tindre 1.500 socis i ser un referent per tota Catalunya i per tot el món, doncs no és gens senzill, per tant és un miracle. El futur del Valldoreix, com el veiem? Bueno, primer el veiem de color verd, està clar que el verd és molt important a nivell de tot el que és el bosc, el que és l'aire fresc, etc. Ho veiem com una vila molt gran, una vila descentralitzada en el qual hi ha molts punts de contacte on les associacions de veïns, degut a aquestes distàncies, són molt importants i, per tant, potser són una mica l'ànima de moltes activitats. Bueno, aquest matí doncs, es fa l'Octoberfest, però és una, suposo, una iniciativa d'una part d'una associació, encara que és una associació, bàsicament, de persones alemanes que viuen aquí en el club. Veiem una vila en la qual és possible una convivència entre col·lectius molt diferents, doncs, col·lectius d'un nivell econòmic molt alt o col·lectius que tenen una forma de vida diferent. I veiem un Valldoreix també que té que ser, té que millorar molt el seu model urbanístic, una extensió tan gran doncs necessita molta millora tant del seu model com de la seva urbanització. Veiem també una vila que ha de ser una vila segura, és a dir, que es pugui viure sense cap tipus de por, por en diferents aspectes, respecte a lladres, respecte a porcs senglars i respecte a moltes altres coses. Per tant, així és una mica com des del club veiem la nostra vila. No? Com veiem Valldoreix? Doncs veiem que Sant Cugat doncs és la capital que aglutina els quatre països, podríem dir, de Sant Cugat. Tenim la Floresta, tenim Mirassol, tenim Les Planes i tenim Valldoreix. I Valldoreix voldríem potser que fos la Holanda de, podríem dir, els Països Baixos d'aquí Sant Cugat i que, per tant, doncs, es pogués anar en bicicleta, doncs, tingués un nivell de vida doncs, alt i la gent se sentís molt bé.